Els colors: vermell, blau, verd, groc, taronja, rosa, lila, marró, negre, gris, blanc, de quin color és? És de color blau. És de color taronja. És de color rosa. De quin color és el gat? El gat és de color negre. El gat és de color blanc. El gat és de color marró. De quin color és la poma? La poma és de color vermell. La poma és de color verd. La poma és de color groc. Clar, fosc. Blau clar, blau fosc. Verd clar, verd fosc. Blau, groc, taronja, negre, marró, verd, vermell, gris,